Benvinguts a l'Atrapamosques, el teu programa de cultura a Televisió de Girona. Avui hem preparat un programa molt especial de Nadal. Anirem fins a la Coma Cros de Salt per conèixer el mercat de roba digna que s'hi va celebrar. També anirem fins al Centre Cívic del Mercadal, on s'hi va organitzar un dinar solidari per a gent del carrer. Coneixerem més a prop la campanya de recollida de joguines de la Creu Roja Joventut i tornarem a Salt per viure la nit més màgica de l'any. I per acabar escoltarem un tema de Maizzo, preparat especialment per a aquest programa. Però per començar anirem fins al Cul de la Lleona, on el 21 de desembre la Black Music Big Band Junior va celebrar un concert solidari. El projecte Black Music Big Band és un projecte formatiu que està gestionat per el que serien les Cases de la Música del Gironès i pel Black Music Festival. Jo porto la direcció d'aquest projecte, que aquest projecte engloba 3 projectes dins ell mateix, no? Que seria la Black Music Big Band, que és una formació per a nanos, per a joves de 15 fins a uns 25 anys, no? I fem el que ens agrada fer, que és el Black Music, amb aquest format tan xulo que és la Big Band, no? Després tenim la Black Music Big Band Junior, que seria com la cantera, per dir-ho d'alguna manera, que seria de joves de 8 fins a 14 anys, i després tenim una tercera pota, que seria el projecte més social, per dir-ho d'alguna manera, no? També aquí ens recolza, o ho fem amb ells, que seria la Fundació Girona Est. I el que fem és que donem formació musical a gent que potser tenen aquesta dificultat d'accedir als estudis musicals, amb la particularitat de que els professors són els nostres alumnes de la Black Music Big Band dels grans, doncs ells en aquest cas es converteixen en professors, i això seria una mica tot el món Black Music Big Band. La Black Music Big Band Junior i la Big Band dels més grans, per dir d'alguna manera, sí, tenen relació entre ells, sobretot d'influència, no? Assagem els divendres a la Marfà, d'aquí a Girona, en els bucs de la Marfà, i clar, es creuen, es veuen, s'observen, no? I això ja és una influència directa. Després també hi ha la influència de que col·laborem, no? En diferents concerts que fem sempre intentem que 1 o 2 temes es fusionin les 2 big bands, i això és molt, molt enriquidor per les 2 parts, per als grans perquè diuen, ostres, els petits inspiren i motiven, i els petits perquè, clar, formar part i tocar amb els que ells van començar segurament observant com tocaven, també és un repte aconseguit i els agrada molt. Nosaltres creiem molt en el poder de la cultura, de la música, no? Nosaltres és una formació que també té capacitat d'atraure gent, ja que som molts integrants. Per tant, vam creure que amb aquesta relació de que la cultura també és solidaritat, vam veure necessari de fer un concert solidari. Aquest any ha estat el primer concert solidari, el fèiem aprofitant també els espais que la ciutat de Girona ofereix per poder tocar als carrers. La intenció és que aquest concert anar-lo fent cada any, i cada any intentar recollir més diners, però més que els diners, el que nosaltres pretenem amb aquests concerts és conscienciar, no?
la valoració és molt, molt bona. Començant per als nostres estudiants, molts potser desconeixien la pròpia associació, no? També van prendre consciència d'aquestes necessitats, ja que va venir un representant de l'associació i durant el concert va estar fent parlaments i explicant-nos una mica tota la feina i totes les necessitats que tenen, però sobretot això, també el que ens va fer saber al públic és, ostres, que va estar bé passar una tarda, una hora i mitja, no? amb consciència i cultura, no? Escoltant nanos joves, fent una música amb un nivell increïble, això inspira, però també aquestes píldoles de consciència, a més amb aquestes dates abocades al consumisme desfermat i desproporcionat, no? Nosaltres volíem precisament això, portar aquesta consciència, que a les taules diguessin, ostres, vam escoltar una banda jove tocant, increïble, no? Però ho feien per aquesta causa. I a través d'això, bueno, que la gent parli, no? Que en parlin. I ara és moment d'anar fins a la Comacros de Salt, on el passat 21 de desembre s'hi va celebrar un mercat de roba de segona mà molt especial i reivindicatiu. Digna Projectes som un grup d'amigues, les quals totes venim de l'àmbit social, i a través d'una conversa de bar ens vam plantejar per què no fer alguna cosa com a militància, com a amigues. I llavors vam pensar, això va ser una conversa de la roba, el consumisme, les festes de Nadal, vam dir per què no fem un mercat de roba a mà on els beneficis vagin destinats a alguna entitat que necessiti uns diners pel que sigui. I aquí va néixer una mica el que va ser Roba Digna. El nostre objectiu és plantejar activitats de caire feminista, anticapitalistes, obertes a tothom i també qüestionant-nos una mica el nostre privilegi dona blanca europea, no?, que tenim dins d'aquesta societat. Llavors, quan ens plantegem les activitats sempre intentem trencar això i el mercat és sobretot això, per generar consciència envers el consumisme que hi ha en certes dates, com per exemple és el Nadal. Roba Digna són mercats de roba de segona mà, com consisteixen en això, nosaltres fem crida a la gent de tal dia es farà el mercat de roba, per tant necessitem que ens en porteu, fem aquesta recollida, de la recollida en fem una selecció perquè evidentment entenem que per fer un mercat de roba digna tota la roba no es pot vendre. Llavors sempre posem tot allò que estigui en condicions, que no tingui forats, que estigui neta. En fem 2 a l'any, un per el bon temps i l'altre per l'hivern. També el que fem és la recollida de mantes, perquè són dates que també hi ha molta campanya per fer aquesta recollida, per tant aprofitem el mercat perquè també sigui un punt de recollida. A més, intentem que no sigui un mercat on només venem roba, sinó que també vingui gent a col·laborar. Per exemple, a l'últim mercat de segona mà va venir una noia que es fa dir Trama Music, que canta. Per tant, què millor que donar-li un espai també per animar la gent i així. També s'ha de dir que ho fem amb un horari de vermut, perquè convida també més a la gent a venir, fer-se la cervesa, fer-se el vermut, a xafardejar, i això ens ha anat molt bé sempre. I, evidentment, els beneficis sempre van a entitats. Entitats o associacions que els seus objectius, els seus valors, sempre siguin sense lucre i que tot allò que puguem aportar vagi directament, ja sigui o per menjar a persones o per la vestimenta o per fer una mica més digne algunes dates de l'any, com són, per exemple, el Nadal. Fins ara hem fet 3 mercats. El primer el vam fer al Forn, que és l'Ateneu independentista de Girona. El segon el vam fer a Sant Narcís, a la Cocollona, que és un hostel, però és un hostel que les activitats que es duen a terme sempre són a nivell local de Girona, per tant, això també ens va interessar moltíssim. I aquest tercer mercat l'hem fet a l'Ateneu de la Comacros de Salt. I els 3 mercats els hem fet a llocs diferents, també per diversos motius. Un pels quals és perquè pugui arribar diferent gent del territori, que es pugui apropar i pugui també aprofitar-se una mica dels preus, perquè són bastant assequibles, i per donar-nos nosaltres també conèixer una mica arreu del territori.
L'últim mercat vam donar els beneficis a Valentes Acompanyades, que Valentes Acompanyades és una entitat, una associació, que es dedica a treballar i a fer acompanyament a dones i a noies o que han patit matrimonis forçats o que han patit algun tipus d'agressions sexuals i per tant, i a més treballen molt aquí a Salt. I quan vam estar pensant en quina entitat donaríem els diners, vam dir, ja que el fem a Salt, que sigui una entitat que treballi aquí. I ara marxem al dinar solidari que es va celebrar al Centre Cívic del Mercadal el passat 3 de gener per a la gent del carrer i així conèixer més de prop el Centre d'Acolliment i Serveis Socials La Sopa i l'espai Trobades amb Sostre. Trobades amb Sostre és un espai d'autogestió de la gent del carrer un espai on es dona cafè, on la gent es pot reunir, per no trobar-se tan sola. Una de les activitats que hem engegat aquí en l'espai de les trobades, amb Sostre, de la gent del carrer, és uns dinars solidaris en els quals simplement ens trobem, dinem plegats i ve algú a fer alguna actuació i passem una estona així, una mica dedicada a la gent del carrer. Bueno, és una pregunta molt complexa, molt complexa. S'arriba per molts cantons. Des de les addiccions, des de les malalties mentals i des de simplement una mala ratxa de coses personals, una dinàmica personal que s'ha girat en contra de la persona i que acaba al carrer. O sigui, ho veiem. La casuística és molt àmplia, però per les persones que es pensen que no els hi pot passar, dir-los que simplement que te separis i perdis la feina pot fer entrar en una espiral cap al carrer. I això ho estem cansats de veure. La nostra tasca consisteix en vincular a la gent del carrer amb la sopa i a la sopa, si cal, per supost, i a la sopa hi ha un centre de dia on se brinda a la gent serveis mínims, i és el cas també per dormir una nit o una setmana. Després, si la cosa funciona bé i hi ha possibilitats, es enviem a un centre d'inserció que funciona també a la mateixa sopa i segons el cas implementem mesures d'emergència i les donem la possibilitat d'una nit o dos, una setmana, serveis mínims, una dutxa, una taquilla, dormir, menjar. El Pla de Fred ara és des de principis de desembre fins al març i és el tercer any que ho fem. És un pla simplement perquè la gent no dormi al carrer. Aquest és el període on fa més fred i no volem que la gent estigui al carrer. Llavors es fa un esforç des de la sopa i des de l'Ajuntament. Aquests 2 últims anys es fa a la UNED, l'antiga UNED, i tenim unes 50 persones dormint cada nit allà. I res, és simplement un recurs de fred. O sigui, la gent arriba allà a les 9 del vespre, va directe a dormir, s'aixeca al matí a les 8 i marxa. Simplement és dormir. Però dormir en un lloc segur i en un lloc calent, que és el que ens proposem. La gent del carrer és molt dur, per Nadal és molt dur. Ja veiem tothom que va obsessionat per comprar, que és una de les malalties que tenim també aquí, vinga, comprar, i la gent del carrer, clar, ni molt menys, no només no pot comprar, sinó que a més dormirà malament i menjarà malament, i la seva realitat és una altra. I per això ens estem organitzant. He de dir que l'espai de fred que parlaven abans està gestionat per la gent del carrer, o sigui, ells com a voluntaris entren per torns cada nit per portar l'organització de l'espai de fred, cosa que és important. Ells mateixos són els que ho porten, llavors això vol dir que hi ha un pas endavant de cada una d'aquestes persones, que ens interessa molt que sigui així, perquè de fet les solucions tenen que sortir també d'ells. Nosaltres som els professionals que els acompanyem, però les solucions han de sortir d'ells, i de la visió que tenen ells, de com sortir-se'n en totes les problemàtiques que hi ha al darrere, personals. Somos gente sin techo, preguntamos qué hemos hecho. Gente que dicen que no vale
Jo estic fa un any a la sopa i he trobat un equip de professionals magnífic que sobretot tenen molta humanitat i contribuïm entre tots a portar un gra de sorra per aportar mínimament al projecte vital d'aquestes persones. Imagina si comptàrem amb el suport de les institucions, estaria molt millor. Demanem recursos a les institucions, recursos de veritat i una voluntat de solucionar el tema de la gent del carrer real i que arribin aquests recursos perquè si no sempre serem una societat que no serà completa. Si deixem a la gent al carrer, tirada al carrer, no es podran considerar com una societat completa, sinó que hi ha una gent que reclama necessitats i demanem a l'administració que s'hi aboqui. Perquè els recursos hi són, si es busquen hi són. Somos gente de la calle. Molta felicitat per tothom, mucha felicidad para todo el mundo de estas fechas, mucha fuerza, que podemos salir de nuestra situación. Pasito a pasito. No perdem la fe, sisplau, no perdem la fe ni l'esperança. Mai, mai. Gràcies, I arriba el torn de conèixer més de prop la campanya de recollida de joguines de la Creu Roja Joventut i el concert solidari que es va celebrar el 21 de desembre a Can Ninetes. La campanya de recollida de joguines és una campanya de Creu Roja Joventut que recull joguines per les famílies en situació de vulnerabilitat social i que tenen dificultats econòmiques per comprar joguines pels seus infants durant aquestes dates. Les joguines han de ser noves, no bèl·liques i no sexistes, i si pot ser que siguin cooperatives, que puguin jugar els nens entre ells, que siguin educatives i també, si pogués ser, que siguin sostenibles, que no contaminin excessivament. Nosaltres recollim les joguines a través de les accions que fem durant el mes de desembre i de novembre i després també es poden portar a Creu Roja, a la Seu, i després nosaltres mirem si són noves, no bèl·liques i no sexistes, les portem aquí, després les organitzem per edats i després fem els paquets segons la família, els nens que té, anem mirant i anem fent els paquets segons el que tenim en total. Doncs aquest any hem tingut nous col·laboradors, la població s'ha implicat més i hem mantingut els de l'any passat, així que valorem molt bé la campanya d'aquest any. En tot el Gironès hi ha més de 30 voluntaris i voluntàries que participen en la campanya de joguines. És una manera de contribuir a la societat i poder ajudar els que no tenen tantes facilitats com nosaltres. L'acció de Can Ninetes és un concert solidari que les persones podien portar una joguina per pagar l'entrada del concert, diguéssim, i aleshores podien disfrutar del concert i nosaltres podíem aconseguir joguines. Fa més de 10 anys que col·laborem amb Can Ninetes i amb l'Associació de Músics de Girona. Hi van haver més de 50 persones, entre la gent d'allà i els que van participar en el concert, diguéssim, entre voluntaris i tot plegat. I per acabar aquest especial Nadal tornem a Salt per viure la nit més màgica de l'any, l'arribada dels Reis Mags, on vam tenir la sort de poder parlar amb Sa Majestat el rei Baltasar i preguntar-li com se sentia abans de començar la cavalcada. Pues con mucha ilusión y muy orgulloso de estar con los niños un día como hoy y para que lo pase bien y ayudar al pueblo a hacer la comitiva como se debe ser, ¿no? Y traer regalos. Este año hay más que el año pasado y seguiremos haciendo lo más posible para que todos los niños tengan lo suyo un día como hoy, porque viven al año por eso, ¿no?
Esto da la ilusión a los niños y al pueblo, yo creo que es más que una fiesta, ¿no? Nosaltres ens agrada dir arribada dels Reis a Salt, no només és el campament, el dia de la cavalcada, nosaltres fem diferents actes. Hi ha hagut la nostra princesa, la Samarcanda, que és una emissària reial, que ha vingut ja ha fet 4 aparicions durant aquests dies de festa i tots els nens han pogut anar-li a portar les seves cartes. Aquests dies tenim el campament reial, on tenim totes les comitives aquí que estan col·laborant perquè els nens puguin veure els Reis i veure tots els patges en plena acció. Tant n'hi ha que emboliquen regals, com que fan manualitats, o que no ha pogut enviar la carta encara és a temps avui de portar la carta als Reis. A més, es pot asseure cada nen, el rei que vol, i explicar-li directament els seus desitjos. A vegades els Reis sorprenen i diuen que detecten que hi ha algun nen que no s'ha portat del tot bé. El campament acaba sent un espai on es veu els patges reials en plena feina, no? Tant embolicant regals, com preparaven les bosses als serrons dels carmelers, com fent manualitats perquè els nens puguin acabar, si cal, fer la carta. Poden interaccionar directament amb els patges i acaba sent un recorregut, una mena de gincana, perquè els nens, si després volen, puguin arribar a ses majestats. En definitiva, és això, veure els Reis com ells preparen la pròpia cavalcada, és veure el backstage dels Reis. En el campament hem detectat, nosaltres cada any sí que tenim elements de control i l'any passat vam atendre més de 1.000 mainades. Mainades, no forament, mainades. I aquest any pensem que encara pujarà més pel fet que al ser diumenge, un dia festiu, doncs els pares s'engrescaran. El fet de poder gaudir dels Reis en directe doncs fa que pugui ser així. Llavors, a part de com configurem la cavalcada, hi ha l'arribada a la Coma Cross, que allà hi volem fer un comiat dels Reis, que sempre acaba sent una cosa especial. Cada any intentem fer-hi alguna cosa diferent. Aquest any en concret hi fem un mapping en què hi haurà una projecció de benvinguda a cada rei a la Coma Cross i, a més, una explicació de les ofrenes que els Reis fan, que bíblicament són l'or, l'incens i la mirra, i el fil conductor serà aquest aspecte. Per nosaltres, com a religió, nosaltres no celebrem aquesta festa, però per ajudar la població amb l'organització i poder complir una mica els somnis dels nens i que ho passin molt bé, perquè aquest dia se celebra una vegada a l'any i doncs per nosaltres és un dia molt important. Fem tot el possible perquè surti bé i que doncs, quan sortim als carrers la gent ens vingui a veure, que estiguin contents i que quan vagin a casa recordin aquest dia tan important. Vull dir, els nens africans també s'ho passen bé perquè encara que no tenen regals, però participar aquest dia i que els donem caramels doncs se sent molt contents i per nosaltres això ja és una cosa superordinària, extraordinari, i doncs que estem contents de que això vagi a més.